Aquestes imatges són de poques hores abans que Carolina González agafés l'avió per anar cap a Hongria, al Festival Olímpic de la Joventut Europea. Nerviosa, perquè és el primer cop que aniré allà a Hongria, és un altre lloc, i potser faig alguna cosa, qui sap. Té 15 anys i fins ara els campionats els ha superat amb molt bona nota. Bé, he quedat sempre primera. Hasta el momento lo ha ganado todo, nunca, incluso ha ganado a las categorías superiores. Per això la selecció espanyola l'ha triat per fer els 200 i els 500 metres en canoa individual i en doble mixta, amb un jove gallec que, curiosament, encara no coneix. Per això no treu que ella tingui l'objectiu ben clar. Guanyar. Vull guanyar, serà. Sé que serà difícil, però se va a fer lo màxim. D'allí, claro, ya ahí hay un nivel mucho más alto. Na Carolina s'entrena amb intensitat per arribar qualque dia a ser com el seu referent. En Sete, òbviament. Ell és l'únic que ha arribat a l'Olimpiada i pues, m'agradaria ser com ell. Però en Nino. Ràpido, ràpido, ràpido! Són dies de molta de feina per als entrenadors del Club Nàutic del Port de Pollença. Sí, sí, bastante estresante, bastante ajetreado. Perquè a més són els darrers dies d'entrenament per Araceli Figueiras, que se'n va al Mundial Sub-23 amb Adriana Paniagua del Club Nàutic de Palma. Competiran en canoa doble, tant en 200 com en 500 metres. ¿Cómo estamos? Cansada. I també compta enrere per a ells quatre, que se'n van al Mundial Júnior. Sí. Són Nicolás Esprimón, Joan Toni Moreno, Rodrigo González i Iker Jiménez. Faran el C4-500. Els darrers de competir seran Sete Benavides i Toni Segura. Serà a finals d'agost, el Mundial Absolut.